Els alumnes de Medicina abandonen aquestes aules i a partir del curs que ve rebran les classes als hospitals. De moment seran sols els alumnes de segon cicle, però l'objectiu per als pròxims anys és que tota la carrera es faci als centres hospitalaris. Trata d'establecer que sea el propi hospital donde se funda realmente la universidad con la sanidad pública. Queremos que el estudiante de Medicina tenga la sensación desde el principio de su carrera universitaria que el lugar donde debe de ejercitar su labor profesional posteriormente y sobre todo donde va a estar más ligado al conocimiento de la enseñanza de la medicina son los propios hospitales valencianos. La FE, l'Hospital Clínic, el PSET i l'Hospital General es converteixen en aules per a esta iniciativa conjunta de la Conselleria i la Universitat de València. Este edifici, en obres ara a l'Hospital General, serà a partir del curs que ve seu d'eixa activitat docent. Los estudiantes van a ganar mucho, van a aprender mucho más, porque además con los nuevos grados la enseñanza práctica es mucho más exigente y necesitamos aprovechar muchos más los hospitales. De moment, 780 alumnes, 260 per curs, rebran formació en estos 4 centres, però la iniciativa vol ampliar-se a altres campus. La Universitat Miguel Hernández d'Elx pot ser la pròxima a sumar-se a este nou model de docència hospitalària.